fira electoral i amb el president de la Generalitat. Escolta'm, Pere, qui és aquest robot tan simpàtic? És el Finançabot. És un robot que serveix per aconseguir finançament singular per Catalunya. Que interessant, no? Puc provar-ho jo? Esclar. Molt bé. Doncs ara demanarem un nou model de finançament amb el meu amic Pere. A veure, imaginem que jo sóc el president, sí? Hola? Hola, president. Confirma si a Madrid t'esperen per una investidura o uns pressupostos de l'Estat. No. Vols demanar el finançament ara o passades les eleccions? Ara, ara. Ara! Quants escons teniu? 33. 33! Quina mena de finançament vol demanar? Doncs un on recaptem tots els impostos, però amb una quota de solidaritat i una transferència per l'Estat. Com el basc, però pitjor. Molt bé. Ara mateix demano el nou finançament a Madrid. Seguiu-me. Molt bé, Pere. Doncs ara aquest robot es dirigeix a negociar amb l'Estat. Ai, que se'n va! Què ha passat, Pere? Doncs no sé què ha passat. Ostres.